Eh? Què hi ha, què hi ha? Sí, és el teu regal, però l'has de saber obrir. Obre'l, Traix, obre'l. Què hi ha, què hi ha? Vols que t'ajudi? Eh, aviam, aviam, què hi ha? Ai, que està tot verdós, ple de baves. Cadallet, què hem fet? Aviam. Anda! Què hi ha aquí? Què és això? Què és això? Sí, guapo! Són premis! Premis de Nadal! Bien! Que guapo, Què? Vols més? Sí? S'ha recollit l'embolcall, que l'has deixat per allà tirat.